La companyia Passabarret ja treballa en el projecte per crear un centre de creació de circ a Valls. De moment, treballen en el planter amb escolars que visiten la seva carpa. Aquest mes han començat les obres per transformar una antiga nau de Valls en un gran centre d'entrenament i producció de circ. El projecte és de la companyia Passabarret, que enguany també ha obert les portes a tallers escolars. Amb la carpa i el centre, Valls disposa de 700 metres quadrats destinats a circ. Amb la companyia Passabarret els deixem avui. Que acabin de passar un bon dia. Darrere d'aquesta porta s'amaga el gran somni de la companyia vallenca Passabarret. Aquest local es transformarà en la Circoteca, un centre de creació circense. És un projecte únic a la demarcació i tindrà zona d'entrenament i de creació d'espectacles. El centre s'obrirà als professionals que vulguin tirar endavant una idea. L'ajudem amb vestuari, amb la direcció, amb acabar-ho de rodonir, acabar-ho de maquillar tot, perquè després aquestes nocions que ell tenia al cap realment es converteixen en un producte que es pugui exhibir en un públic. Aquí també traslladaran les classes de circ. Ara sí! L'altre gran projecte en marxa és la carpa ubicada a Casa Fèlix. Els escolars aprenen des de dins com funciona el circ i gaudeixen amb els tallers. És una manera de formar nous espectadors i, qui sap, si de descobrir nous talents. Les companyies de circ estem lluitant per la normalització del circ en tots els seus aspectes. Hi ha molts llocs a Europa que una petita carpa de circ, una petita escola de circ, i és pràcticament a cada ciutat, com a activitat extraescolar. La carpa ha acollit la primera temporada de programació estable cada diumenge. A l'estiu van de gira, però a la tardor tornaran les cites estables amb el públic. Saluda.